7, 8, 9. Y así fins a 13, ¿ok? Es una propuesta, la mía, de escucha rara, anormal, inusitada, excepcional, singular, lo que sea. Y eso hay que explicarlo. Uy, qué fluixets. Ahora, cojones. Oh, boom, boom. Y... es por una idea, digamos, una idea, o es por un sonido, es porque la ciudad de repente suena, eso está claro, es la ciudad que suena, y no hace falta ni que esté el Papa, ni que sea, como me pasó en Buenos Aires, la Evita, allí no había ni Evita ni Papa. Lo que el centro se desplazaba de un ídolo o de un hombre de masas o de lo que sea, se desplaza a un hecho físico o un hecho de memoria. Llorenç Barber. Encara que l'art sonor per a molts encara està per descobrir, Llorenç Barber porta mig segle de la seva vida dedicat als concerts urbans, a dirigir, coordinar, crear música amb les moltes campanes dels diversos campanars dels més distants països, com veureu, no sols per Espanya, sinó també a Brasil, Mèxic, Perú, Argentina, Estats Units, França, Anglaterra, Alemanya, Polònia, Itàlia i molts més com anirem veient. Per començar, Llorenç, qui és Llorenç Barber? Soc un músic de poble, un músic valencià, que tenia des que va néixer vaig tindre una vocació de música i de música que jo volia que fora, diríem, experimental, rara, distinta. Tenia una gran facilitat en Aielo, mon pare i ma mare parlaven francès perquè ells s'havien casat en França, en Versalles. Ma mare s'havia educat en Argentina i eren cosins d'Aielo, vull dir que ja és molt raro. Així, vol dir, en un poble, amb tots els problemes del franquisme, dels anys de postguerra, tindre aquesta circumstància me dona les ales per a poder somniar en sortir pronte de casa, quan tant és millor, i integrar-me d'alguna manera en lo que a mi me atraía, que era fer música experimental, o música nova, o música electrònica, o música gestual, milions de coses que jo, a través de notícies, petites notícies que anava rebent el món, anava col·leccionant i anava desitjant. Per tant, jo vivia allà fora d'Aielo quan estava en Aielo, però era un xiquet d'Aielo, jugava al raspall com tots, i jugava al futbol com tots, i tenia els problemes d'un petit poble valencià de l'època. Emprens a viatjar i a formar-te musicalment, perquè és el motiu dels teus viatges, molt jovenet, pot ser 15 anys? Als 15 anys vaig fer el primer viatge a Alemanya, en un tiquet, en un autobús d'emigrants que anaven a passar les Nadals amb els seus familiars que havien estat exiliats econòmicament per portar diners a casa, però va ser el primer viatge. Vaig estar en Colònia i me tropecia allà en Colònia amb una exposició sobre fluxos, happenings, sobre art pop, per exemple, i vaig passar allà un mes en casa d'un germà que vivia entonces en Sprendlingen, al costat de Frankfurt, per aprendre alemà. Portava estudiant-lo des dels 14 anys. Diríem que l'espoleta era música i música rara, per dir alguna cosa. I els mitjans que necessitaves per saber això és saber idiomes. I jo ja en tenia en casa, diríem, jo ja als 14-15 anys mal parlava el francès, mal parlava l'italià de veure cine i mal parlava l'alemà perquè jo tenia ganes que allò per mi era el cor on se feia la música experimental.
I també per aquells dies, per aquells anys, estem en principis del 60, del 1960, es passa al Nodo, el noticiero universal que es passava abans de les pel·lícules a cines, es passa un Nodo un poc en un tono irònic, d'un concert de Zach. Llorenç és acadèmic, és un estudiós, i ens reclamen l'atenció dos extrems que Nodo, en primer lloc, que Nodo es fera ressò d'esta audició de Zach, que tant ha inspirat la teua trajectòria musical, naturalment, si no és conforme creguem, mos corregeixes, per favor. I de l'artista multidisciplinar Juan Hidalgo. I en segon lloc, els comentaris sarcàstics que fa el reporter de la plantilla en este noticiero universal Nodo. Creus que ha canviat molt aquesta visió que es tenia en els 60 del segle passat i la que es té avui dels artistes sonors, de l'art sonor? Sí, ha canviat la comprensió, perquè han passat 50 anys. Ara les coses són quasi les mateixes, per començar. Què passava en aquest moment i per què això ho mostra el Nodo? Ho mostra, allò és un acte que es fa en el Saló d'Actes de Dret de Madrid i és una música gestual. I clar, això necessita explicació. Per què ho trau la tele? I aquests moments, l'any 65-66, és el moment de los 25 anys de paz. I Fraga i Franco volen que la Europa liberal democràtica accepti el franquisme tal qual és. I es dediquen a fer una una propaganda pagada perquè les músiques més rares apareixen i els europeus ens accepten com una no democràcia que siga, diríem, humanament acceptable. I no van aconseguir res, però ho feren. I gràcies per fer-ho, ocorrigué, sobretot en Madrid, en Barcelona, la burgesia ho feia per els seus diners, en Madrid no, ho feia Fraga. I van traure que diversos festivals, música nueva, música hispanoamericana, Amèrica i Europa i Espanya, no sé què, i dintre d'aquest intent franquista per fer-se veure i per dir que somos limpios i somos modernos, entra lo d'esta pel·lículeta que tragueren en el Nodo. I jo la vaig veure, no sé per què, perquè diríem que la meva vida està qüestió de molta sort. Quan desitges alguna molt, aquestes coses t'apareixen i xup, vas agafant-les. I jo vaig veure allò. I no solament ho vaig veure, sinó que jo ja coneixia aquest grup de lluny, però ho coneixia. I l'any 70, o sigui, 5 anys més tard, estàvem jo així en València, me crida un dia Paco Llàcer, un gran compositor valencià, diu, no tinc temps d'explicar-te res, agarra tot el que tens a la mà i vine-te'n a arquitectura i després ja parlem, però corre, vine-te'n. I vaig a arquitectura i en arquitectura estava Zach. Estava Juan Hidalgo, en sa mare, en el seu company, Walter Marchetti, fent un concert gestual, un concert d'accions, un concert on l'instrument és moure's mostrant objectes, coses, somriures, paraules i moviments. I allí vaig estar. Ara, què va passar allí? Pues que una de les peces de Walter Marchetti era molt conya. Ell apareixia en una partitura que no n'hi ha més que numerets, perquè eren d'un computer, d'aixòs computers d'antes que tenien un paper infinit, i anava mirant tot serio i mirava allí algo i movia un objecte blanc que n'hi havia en terra. I tornava a mirar i tornava a moure. Allí no queien més que aquests gestos i no sé què. I ens va agafar tant els que estàvem allí escoltant, no escoltant, vivint allò, que el de la primera fila, que n'hi havia allí, un estudiant, agarrar el trasto que ell movia, anava movent, eren com cubos, petits cubos de madera. Agarra un cubo, va i el tira. I clar, el tira en tan mala pata que al tirar-ho el de darrere va i contesta. I es començava una batalla d'objectes.
I el bedel, clar, en el franquisme ja saps que els bedels estaven sempre preparats per alguna cosa, no feien res més que mirar-nos. Ja el bedel ve allí, ui, què s'està armant aquí? Pum, i li peguen una al bedel, li peguen una al veí que tenia jo darrere de mi i li peguen al nas i es comença a traure sang i segueix corregents perquè li havien pegat. Vull dir, es va armar una guerra que ningú l'havia preparat, el pobret de l'escenari va rebre 20 colps, però continuava. I es crea un ambient molt guerrero, molt especial, molt fora de sèrie, algo de lo que havíem llegit que quan Stravinsky va estrenar la consagració de la primavera, n'hi hagueren xillits, n'hi hagueren coses, bueno, aquest tipus de coses jo els vaig viure ahir en arquitectura. No passa res, a l'acabar jo vaig ajudar a Juan Hidalgo, li vaig dir el que volia i ell em va dir, va, doncs tu dona'm la teva adreça i tu seràs a partir d'avui amigo de Zach. I em va fer amigo de Zach. Quan aplegava a Madrid, a sa casa, doncs agarrar tots els paperets que ell feia. Ell feia mail art, que és l'art que se transmiteix a través de correus. I m'envia un sobre tot prenyat d'objectes, de paperets, on n'hi ha certes frases que te posaven ante un dilema, què és esto, pa què és esto, i te feia pensar, i vaig fer una col·lecció d'allò que jo sabia a trossets. Bueno, doncs, i d'on venia este home? Per què Juan Hidalgo i Walter Marchetti havien aplegat a aquest tipus de solució? Ells, l'any 58, anaren a Alemanya, com jo ania a Alemanya 10 anys més tard, i en Alemanya n'hi ha un poble, Darmstadt, que està proper de Frankfurt, i allí tots els estius se reunia molta gent dels millors músics del món del moment a conèixer-se, a dir-se, a explicar-se, a presentar el seu treball. I ells anaren l'any 58, justet un any on hi ha un californià, li diuen John Cage, que havia anat ahir a explicar la seva música i entonces va fer una lliçó que es deia lectura sobrenada i es feren amics Juan Hidalgo i Walter Marchetti d'este senyor i acceptaren i es quedaren encantats d'acceptar les seues teories. Quines eren les seues teories? John Cage era un senyor, havia sigut deixeble de Schoenberg, en Califòrnia. Schoenberg és un jueu que se salvà del nazisme, com tants artistes europeus, i sembraren tota Nord-Amèrica d'artistes dels més revolucionaris europeus fent allí coses. I John Cage fou deixeble de Schoenberg i deprengué de Schoenberg un muntó de coses. I este senyor, el John Cage, es començà a experimentar a partir de lo que havia després de Schoenberg i es començà a inventar que el piano pot sonar d'una altra manera, que els objectes se poden moure, i un dia va experimentar una cosa, diu ell, jo vull experimentar el silenci. I anar a una universitat que tenien una sala anecoica i es va clavar allí dins a escoltar el silenci. I està allí dins, avorrint-se, i al sortir li pregunten, bueno, com és el silenci? Diu, el silenci? El silenci, jo no he sentit el silenci. Diu, jo he sentit dos sons ben clars. Un ben alt i ben intens. I això, si és una sala anecoica, no deu de sonar res, no, però jo estic viu. I això és el sistema neurològic meu que fa la tensió de la vida, de l'estar viu i concentrat en escoltar el silenci. Luego jo he sentit això, luego ahí silenci, i l'altre quin era? L'altre és uno que fa bum, bum, bum. Ja, claro, el bombeo de la sang de l'home. Diu, el silenci no existeix. La música està en totes les parts. Ixes al carrer i n'hi ha música, entres en una sala anecoica i n'hi ha música, però clar, això és música. A veure, entonces, diríem, aquesta experiència ell la explica i la predica i tal per treure conseqüències. I quina conseqüència treu? Doncs mira, anem a veure el que passa en una sala. Se clava en una sala per donar un concert de piano en un gran pianista, David Tudor, i li dona una partitura que diu 4:33. Estigues 4 minuts 33 segons amb un cronòmetre per medir-ho bé en 3 parts, com una sonata, i fes una sonata de a veure què passa.
I entonces fa una sonata de a veure què passa, i claro, davant del piano, quan has començat, pum, anem a començar, i tanca la tapa del piano i es posa a sentir què passa. Claro, al principi no sents res, però poquet a poquet la gent deixa de tossir i es comencen a sentir-se pardalets i es comencen en el segon moviment, que fa un adagi un poquet més llarg, es comença a veure que passa un nuvolet i solta 4 gotes i, claro, com estan en un porxe de madera, es comença a sonar l'edifici i després el públic que se riu i tot això. També un altre exemple de que la sala de concerts està superflua. Per què? Perquè ens mostra que lo important no és el que passa ahí dins, no és el piano, és sentir el món, per exemple. Són dues experiències amb les quals uno que vol ser músic ja sap que no té necessàriament que entrar a tocar un violí ni anar a un auditori, perquè lo interessant, lo realment interessant és el context. I el context té una gran gràcia. Primer, que no té ego. Ui, pues estupendo, se lliurem de l'ego dels artistes, de l'ego i del treball d'un esforçat músic, intèrpret, que se la juga, que té problemes, que trau un dia millor que l'altre. Dic, no, està molt bé que facin aquest treball i a tots ens agrada, però l'important ja no és un intèrpret, ja no és un auditori, ja no és un compositor amb egos i amb ganes de lluir-se i de no sé què, sinó que lo bonico és que el so està viu, el so és anàrquic, el so va lliure, el so no necessita que li peguem palmais, ni que el lluïm, ni que el transformem, sinó que tal qual ja és bonico, i a partir d'ahí, què hem de fer nosaltres? Pues bueno, pues res, viure-ho, i entonces vivim, uno viu i se maneja i fa accions, i fa col·loquis, i fa coses, i tot això és música, tot això pot ser música, claro. Pues entonces a partir d'ahí és com entenguem el que es veu en esta pel·lículeta del Nodo. Què fan estos senyors? Pues estos senyors són artistes, s'han preparat, uns són catedràtics, els altres són pintors, i tots, els altres són aficionats que els agrada un muntó, i tots han estat propers d'aquestes teories de John Cage i han creat un grup que es diu Fluxus. N'hi havia un artista que era d'Estònia, procedent d'Estònia, però vivia a Nova York, i crea una cosa que ell dirà Fluxus Fluxorum Fest. La festa, el flujo de los flujos. Què vol dir? Vol dir que l'art està en totes parts, és un flujo. Es algo que corre, es algo que va y que te tropeza y que tú te trobes y entonces tú reacciones y tú a partir de ahí fas vida art. Y el art y la vida se confundixen i això és la gràcia. I entonces diuen, hòstia, pues això ja ho feien els futuristes d'alguna manera, sí, i ho feien els dadaistes, pues también. Y entonces diuen, no, pues nosotros seremos neodada in der Musik, que diuen en Alemanya. I diuen, somos dada en música, perquè estem fent coses que són música en si mateixa. I això era i és esto que estem veient ahí. Cámara y sonido absortos. Misión cumplida. Las bolitas se van por donde han venido mientras el maestro busca nuevas calidades en el besugo, aunque no sabemos cuál sea su extraña relación con la música. No sea usted escéptico, hombre, únase al entusiasmo general. Zag és possiblement el principi i encobriment, l'eix de la teua trajectòria com a artista sonor. Al principi sí, després vindran ja moltes més persones, més paradigmes col·laterals a aquesta base de la que hem parlat, que és la base art-vida, i vida més interessant que l'art.
O sigui que d'alguna manera sí, i sobretot abans d'anar-me'n a Alemanya, diríem, o de sortir de casa, que a través de la tele, dels escrits, dels periòdics i de la presència aquesta miraculosa de que vingueren a veure les falles, aquestes personetes, bueno, per mi va ser una revolució que jo ja la tenia conceptualment clavada, però viure-la, doncs, bueno, t'enganxa. I t'enganxa tant que de sobte, quan vaig anar a Madrid a estudiar, jo estudiava aquí en València els comuns, però després l'especificitat de musicologia en València no hi havia, història de la música no hi havia, però hi havia en Madrid. Entonces jo vaig anar a la Complutense i allí realment, en sèrio, apenas baixo de l'autobús i estic parlant amb ells. I una persona que no va vindre a València, perquè l'any 70 ell estava donant classes, era Ramon Barce, que també és el triangle que enriqueix les personalitats de Zach. Bueno, vaig estudiar allí història de l'art i a l'hora de dir, bueno, quina tesis faig? Bueno, doncs jo vull parlar d'estos. Va ser l'objecte de la teua tesis l'any 1979, però no s'ha publicat fins 2019-2020 en part, també animat per el crític i professor Fernando Castro, que és qui t'ha fet la presentació. Exacte. Pues, per què s'ha publicat tan tard? Pues perquè les coses van molt ràpides quan un està en el torbellino i va de torbellino en torbellino. O sigui, jo quan la vaig acabar, la vaig presentar i la vaig explicar, pues me'n vaig anar al capítol següent. I jo no me vaig parar. I per tant, jo no vaig ficar, a part jo era un estudiant amb ganes de fer coses i ràpidament estava en seguida clavat en els minimalistes, en fer més viatges, en dependre més idiomes i trobar-me més gent. Per tant, jo me vaig entendre, ara, si me deien, explica-ho, doncs jo ho explicava en un par d'horetes en la meva tesina original, no en una publicació. I el context també passava igual. De sobte, al moment d'acabar aquesta tesina, Zach desapareix, es comença a fer cada un d'ells coses distintes, entra una dona, Esther Ferrer, que viu a París, i diguem, tot va molt ràpid per als artistes i per als despistats que les coses rares no li donen tanta importància, doncs ho deixen tot ahí amagadet. Sempre n'hi havia un fil, i és que la fotocòpia existia. I la fotocòpia, a mi quan me pregunten, ¿puc fotocopiar? Claro que pots fotocopiar, ves i fotocòpia. Entonces ha hagut un reguero de fotocòpies d'eixa tesina i hi ha hagut gent que s'ha aprofitat d'ahir. Els més torpes ni siquiera me citaven i els normals, com Daniel Charles, que era un gran filòsofo, amic de Zach i amic meu, i el que millor ha dit coses boniques de les noves músiques sobre Cage o sobre mi o sobre qui siga, doncs te cita de dalt a baix i te té en consideració, i als 2 o 3 anys me convida perquè estava en el tribunal d'una Bienal d'Art de París, i jo en l'any 81-82 ja estava en París, com estava en seguida en Mèxic i com estava en mil llocs. Diríem que la trajectòria d'un artista en aquests moments i en una Espanya, diríem, entre cometes, torpe, perquè és d'una dictadura en una transició que dura 15 anys eternos i no saben què fer, la cultura no existe, i quan ja guanya el PSOE i munten un Ministeri de Cultura, creiem nosaltres com Info, va i fiquen el més tonto. Bueno, doncs fiquen el més tonto i què fa? La música nova està en mans dels franquistes, no franquistes, diríem, de cor, sinó artistes que no han passat de les barreres torpes de la música com a privilegi d'una burgesiota que no vol passar de Ravel, perquè per què volen passar de Ravel si estan a gust ahir? I això ha sigut una mala pata que hem arrastrat en Espanya al temps que els joves passàvem de tot això i estàvem en una altra guerra. I per això este llibre s'acaba de publicar ara. Per què? Perquè jo no me vaig esperar a que publiquen el llibre, ja estava, i no jo, a partir dels anys 80, clar, jo es comencé antes per edat, i ha creat en València, ja parlarem d'això, el grup Actum i mil coses que en València no existien. O sigui, en València no existia absolutament res que no fora música de saló. I la música de saló, on la soprano es posava així, s'apoyava en el piano, li dien Teresita, sé quantos, i algú tocava el piano i ella feia cançonetes.
pues muy bien, fantástico, pero a nosotros ya que una xafera de cançonetes, pues ja no, després de lo que he explicat, de com era Cage i com era l'acció i com era el món i a on se clavem i més coses que venen a partir d'ahí, pues viure en València era una petita desgràcia, perquè tot s'acabava ahí, molt xiquet. I entonces creem altres coses. I això és el que explica que aquest llibre ha aparegut ara. I justet ara, quan hi ha les tesis i les no tesis, ja no és esto, ja és l'art sonor. I l'art sonor és, a partir d'aquí, creure's moltes coses d'estes i a partir d'ahí inventar-se el món. I entonces això ja són tots els anys 80. Però aquestes coses que han anat ocorrint des dels anys 80, estos anys 70 i anys 80, s'han explicat, sí. A mi me donaren un hueco en la Complutense, crearen una aula de música, jo estigui 5 cursos allí duent fluxos, duent a Zag, duent a minimalistes, duent a accionistes, duent a la tecnologia, el videoart que grava les accions dels músics i dels no músics i tot aquest tipus de coses, i la transformació del llenguatge. Estem fent coses que ja no caben en la paraula música. Per molts sí, perquè per nosaltres, com passava en Cage, no, és que per mi música és el context i és el cosmos i és el món i és tot el que ocorreix i és tot això que diguem silenci perquè no volem escoltar bé, aquest tipus de coses. Luego tot això es comença a partir d'ahí. Llorenç Barber es considera artista sonor des de ben venut, des del seu aielo de malferit natal. Rebies les revistes i música que t'enviaven els teus germans residint i viatjant pel món. Una biblioteca i una font fantàstica, clar. Sí. Tots són ganes, realment, quan estàs tan limitat en un poblet aixina o en una València aixina. I jo tenia la sort que tenia 3 germans, 2 germans i una germana que viatjaven i estaven fora i ells sabien i jo els insistia, i sempre que vegeu en un periòdic o en una revista algo de música que no siga Schumann, pues retalleu-me i fiqueu-me en un sobre i me ho envieu a casa. I després jo vaig estudiar de jove, d'adolescent, en Montcà, en el seminari diocesà de Montcà. I molts dels meus amics, quan a plegar, sobretot el 68, l'any 68 de Glòria, pegaren la gran escampà, doncs molts d'ells anaven a parar, sobretot a París, molts d'ells, perquè el francès era més útil, però alguns anaven també a Alemanya. I també els dia el mateix. Per tant, jo tenia una font d'amics dispersos que se ficaven els retalls de la premsa en els anys 60 i 70. La música nova interessava molt més que ara i a tota la societat. Per què? Perquè era l'art que més lluny havia plegat en un maridatge amb la tecnologia. Algo hasta que no plega en els anys 80 el portapac, el videoart, la tecnologia i la pintura o el computer i tot això tarda molt en plegar, però la música ja estava ahí. Des que acaba la Segona Guerra Mundial, els micròfons, els magnetofons, que és la gran història, això ja apareix ahí. I per tant la música tenia un prestigi de novetat que d'alguna manera encarnava l'ànsia de la humanitat d'unir tecnologia i art. I això, traduït, era que n'hi havia molts concerts de música viva, de música que se feia ahir, tal i qual, junt amb el paradigma que explicava abans sobre John Cage i el gest i no sé què, que traduït generarà una improvisació, però una improvisació no com s'entén en el jazz, sinó una improvisació lliure, sense paradigma, sense forma, sense no sé què. I aquestes dues tendències en els anys 60 i 70 mos canvien el món i jo creix que ahir. A partir d'aquestes informacions hi ha els meus viatges, perquè jo des de l'any 80 me poso a viatjar ja per el meu compte i a deixar-me les universitats i tal, que no me servien de massa, i es comença a fer-ho. Per tant, jo estava sempre ahí. Per què ho explique? Ho explique perquè
jo vivia primer en una València que no havia passat del nacionalisme instrumental, de cançonetes i de dansetes i de coses aquestes. No ho dic en burla, ho dic perquè era això, ben bonico, i ho havien heredat, diríem, de Falla i dels primers nacionalistes i tal i qual, però no deixava de ser un tardoromanticisme nacionalitzat, i això per mi no tenia ninguna gràcia, ho sentia i ho aplaudia com tot, sobretot si eren professors meus i amics meus. Això no vol dir que jo siga guerrero en contra de ningú, però que jo estava en un altre lloc. I entonces, què passa ahí en València? Pues passen moltes coses. Passa que de repente un dia vaig a la llibreria del carrer Pelayo de París-València, es diu La Llibreria, que és una gran llibreria. Sempre anava a buscar coses de la República, n'hi ha llibres de la República que per 2 perres te'ls venien. I vaig trobar un muntó d'un llibre, xof, tombat en terra, tot un llibre, i mira, i diu, així que fica? Diu, la música elèctrica. Dic, hòstia, la música elèctrica, això que serà? Bueno, em vas comprar 2 o 3 perquè valien el que valia un polo, i poquet a poquet mire i veig que és un tipus valencià que en els anys de la República ha inventat un compositor mecànic, ha inventat una màquina que composa ella soles, i te ho explica, te'n posa la foto, i al costat d'això explica molt bé que la llibertat del ser humà i la seva manera d'enrotllar-se en un pentagrama té molts defectes i moltes coses i moltes fatigues humanes, i resulta que la màquina no se fatiga, i resulta que la màquina crea un món de colors, un món d'històries que podria ser infinito, i tan infinito que podria escriure sinfonies ella soletes i no sé què, i tot això t'ho explica un senyor que en les fotos veus que és un retor, va vestit de retor, y que es un inventor, un pionero, es decía entonces, un pionero de la tecnología convertida en creatividad sonora, plenes de colors i plenes de vida i plenes de no sé què. I el llibre tot vellet i ple de tantes històries que aquest llibre encara és el llibre que més m'acompanya encara avui en dia, després de 40 anys, de 50 en aquest cas. Això ho vaig descobrir l'any 69. Des de l'any 69 fins ara, aquest llibre m'acompanya per tots els costats. Jo m'he ficat sempre a explicar a aquest senyor qui era, quina importància, i era valencià, i vivia ahí en la placeta Sant Esteban, i era chantre, que és músic, diríem, retor músic, que és el que canta en les catedrals, i diríem, un veí nostre. Ahí és un futurista que ha mort, perquè pensava jo, no havia mort, va morir en el 86. Per tant, durant 25 anys jo vaig conviure amb aquest senyor vestit de retoret ahí en Sant Esteban, perquè el conservatori estava justet ahí al costat on ell vivia, i amb aquest llibre que jo el duia sempre per plorar d'alegria de veure que el que no t'explica ningú ho havia escrit aquest home en l'any 44, quan publica un llibre, però ell parla de que l'any 33 havia ja inventat l'electrocompositor musical, deia ell, i no aquestes paraulotes futuristes tan extraordinàries com el que explica dins. I entonces descobrisc que València té un passat de músiques experimentals, de músiques rares, de músiques estocàstiques, de músiques improvisades, de músiques no sé què, que a la nostra generació no mos aplega, ningú mos ho explica, ningú sap, ningú diu, i que està retratat en un llibre així que ningú li fa cas. Entonces me convertisc en un predicador d'aquestes coses, però trobo que el context tardofranquista o ja no franquista i no sé què, passa de tantes coses també d'això, d'una València possible que ningú se ho pren en sèrio. I, clar, ja te quedes així. Jo tenia un context molt bonic en el conservatori, el meu professor, Daniel, ell de jove havia sigut un gran publicà i havia cregut i havia fet les grans coses, i els alumnes fluïa. Les classes eren normal i molt seriós i molt bonic, molt de Schumann, però després prenguent-se el cigarret i mos convidava a viure la nit en ell i parlar, sortia tota aquesta contradicció que jo he viscut. Per un costat jo estic allà baix, resulta que allà baix n'hi ha coses estupendes, però en València també.
però les hem perdudes, ningú se les ha pres en sèrio. I des d'entonces la meva vida diu, bueno, com podem remediar això? Bueno, doncs jo, tot el que he després d'estar en Alemanya, tot el que he després de les meves lectures de llibres, algun llibre se cola, un par de llibres van haver en Espanya, els anys 60, que te parlaven de coses que ningú sabia, que tal i que qual, i el llibre no el comprava ningú, però ahí estava en París, València, altres llibres me referís. I a part, este model d'este senyor, a més, dic, i este senyor va estar soles en València? Bueno, doncs tan soles no, perquè llegint la revista Ritmo parla d'un senyor que li diuen Eduardo Panac Ramos, i era d'Alboraya, i ha inventat una cosa, que és la música matemàtica. I la música matemàtica què vol dir? Pues Pitàgores. I Pitàgores què vol dir? Que la distància entre una nota i la següent és infinita i se pot subdividir en unes tisoretes i pots crear un ordre distint de notes que fan que el món siga molt més ric. I què va passar amb aquest senyor? Pues que va compondre algunes obres i no li feia ni puto caso. I ell es posa a plorar perquè diu, no pot ser que de repent, enmig del franquisme, ve un senyor de Mèxic que li diuen Julián Carrillo i diu que ha inventat el número 13 i diu que les orquestes toquen la seva música microtonal i este ho llitja ahí en Alboraya i es posa a plorar i diu, però si porta 25 anys explicant-vos i dient-vos que ningú m'ha fet cas i no sé què, i va morir sense que ningú li fera cas. I va morir en Alboraya sense quasi ningú. I havia publicat un llibret que es diu Música algorítmica, que jo tinc aquí, i totes aquestes coses. Diu, bueno, doncs el cura no estava soles, estava en un món on aquestes coses entraven. I per què després de la desgràcia franquista això no se ho sap ningú, no ningú vol saber-se? Diu, no, diu, a més, contava, llegia, com l'orquestra no me feia cas, que va tocar un ratet una coseta, un poema, diu, me vaig construir una triola. I una triola què és? Pues una espècie de guitarra rara, com una lira, para poder-ho afinar en tercios de tono i coses d'aixes. I la vaig llevar al conservatori. Pues bueno, ja l'hem trobat, ahí estava en el conservatori tirant un racó, una triola que havia servit per aquestes coses, però que apenas mor el senyor que ho manté, això se perd. Entonces, bueno, vaig descobrir que València necessitava un espentor només per dignitat als nostres anteriors músics que se n'han eixit del solc i han fet moltes coses. I ahí ve la gràcia. De repente vaig conèixer a un xic, José Luis Berenguer, que treballava en Orbis, era una casa on arreglaven màquines d'escriure. I ell, com és molt manites, arreglava aquestes coses. Se fèrem amics, ell era músic, era un aventurero a la meva altura, i ell tenia el que jo no tenia, les manetes per inventar. I entonces, què inventa? Coneix a un amic en l'escola tècnica i creen i construeixen 2 generadors de so en València. No sabia ningú que existia la música electrònica, no volien saber que existia la música electrònica. Me trobo que en València podem fer música electrònica en 2 màquines que estan pensades, una com a un so complex que es filtra poquet a poquet i podem treure mils de notes, i l'altre que és d'una en una ona sinusoidal, sumant-se fins a lo més complex. Si tenim A i B juntets, podem fer tota la música electrònica del món, amb unes màquines que no seran tan perfectes ni tan lluïdes, però ahí estan. I entonces ja ho tenia clar. I vaig conèixer a una persona també, Frederic Jordà, perquè en ma casa es dedicaven a l'exportació i entre classe i classe me feien, dus això on estiga la burocràcia de l'exportació i que te cunyen. I tots els matins que tenia jo paper anava a un lloc on me cunyaven un paper per enviar mobles a Alemanya, els meus germans. Jo feia això i allí n'hi havia un senyor així en la ventanilla del franquisme, això dels xistes, i allí apareixia un senyor sempre fumant, li diuen Frederic Jordà, i me mira i diu, i tu què fas així? I tu per què vens? I tu qui eres? I li dic, no, pues jo soc músic, estic estudiant filosofia, i esto és per als meus germans. Però tu fas algo? Sí, jo soc músic. Tu músic? Ah, pues mira, jo soc el president de la Societat Coral El Micalet. Dic, vine-te'n i tot el que tu vulguis ho fem, anem. I se farem amics i me va obrir el Micalet. I
el Micalet no era només un bar on anaven els abuelets a parlar valencià, no sé què, que també. No era només un conservatori que tal, no. Tenien un saló. I el saló estava mig buit, i el saló estava tot brut perquè feien molts poquets actes, no tenien diners, però tenien un piano de cua. I des dels racons tenien un bombo, tenien no sé què, i estava tot, i llavors tot això és teu. Ara, tingues cuidado a dalt, perquè a dalt, el conservatori, ahí està Don Fulanites, que no vull dir qui és, i estos eren mis enemigos natos. I ells no volien que entràrem ahí a fer res perquè érem uns desgraciats que fem ruïdo i no sé què i tal i qual. I juntant aquestes coses, un amic que te tropeces que sap d'electrònica tot i que ja està fent-ho, i Frederic Jordà que t'obri una porta en el centre de València gratis perquè se ho creu. I hòstia, doncs vam crear Actum. Actum què era? Doncs bueno, lo de John Cage, diu, la música no és un facte, és un acte. Per tant, és un gest, és unes ganes, és una manera de convertir uns sons en vida. I es posarem a crear tots. I jo vaig fer el primer concert, i el primer concert de piano tenia una part que eren diguem, polacos, una tercera part que eren, diríem, Cage i tots els seus amics Fluxus i tot el minimalisme americà, en 4 o 5 obres, i al mig, dic, bueno, què tenim de música valenciana? Doncs una peça era meua o 2, l'altra era de José Luis, un trosset de Don Paco Llàcer, i no n'hi havia res més, perquè jo no coneixia més en València. I farem un concert, diríem, manifest, que és, els socialistes han aplegat fins aquí, els polacos, el Penderecki, i tota aquesta gent, Lutosławski, que eren tan extraordinaris. Doncs unint aquestes coses i el piano que tenien allí i el conservatori que tenien allà, que havia que evitar, i aquestes coses, doncs vaig inventar el més senzill. Què tenim a mà? Fer aquest piano? Doncs fem un concert de piano. I què li fem a aquest concert de piano? Doncs que tinga 3 parts. El socialisme, què ha donat de si avui en dia els polacos, que eren els que tenien més a prop, que jo n'havia conegut en Alemanya uns quants. Teníem a Lutosławski, a Penderecki, hi ha gent molt important en aquells anys finals, anys 60, principis dels anys 70. Jo estic parlant de l'any 73, que és quan naix Actum. I de l'altre costat del capitalisme que teníem? Doncs teníem a John Cage, la Monte Young, i teníem Fluxus, teníem Cowell, un muntó de gent que havia experimentat i havia fet moltes coses i a través de Zag ens havia anat aplegant a mi. Bueno, i al mig què fem? A veure què fa a València. I què feia a València? Doncs una o 2 peces meues, una o 2 peces de José Luis Berenguer, que me va escriure per a mi, Complejos número 8, i Don Paco Llàcer, el nostre professor, amic, comprensiu i ajudador des del seu lloc, diríem, de valencià integrat i amb ganes de fer coses. I fèrem aquest concert. Bueno, el públic no cabia. I el públic era molt interessant, que mos seguia, mos preguntava, venien els crítics de la cartelera-túria i escrivien tot el que sabien, o te ho preguntaven o ho inventaven, perquè no n'hi havia manera, aquestes coses no s'havien fet en València, ningú les havia fet. I de sobte els fem uns joves i es començarem a fer més concerts, dels més bonicos que fèrem a partir dels anys 73-74. Bueno, el concert tenia que ser el dia que mataren a Carrero Blanco, en desembre, 23 de desembre. I entonces el luto i no luto, és que sempre ens ha passat tot, el 23F concert, el no sé què concert, sempre que ha hagut una cosa important del tardofranquisme, ens ha pillat actuant. Entonces, claro, el dia del luto se suspengué tot i ho fèrem el dia de Reixos o el dia, més o menys, perquè jo me tenia que tornar a Madrid, jo vivia allà a Madrid. Pues entonces cal Carrer Blanco allà al mig. I bueno, fèrem un concert un poquet més endavant dels nostres amics de Barcelona, dels meus amics i companys que venien de Madrid, els més interessants, venien gratis, només per ajudar, que això era molt normal en aquella època. I nosaltres què fèrem? Doncs un homenatge per primera vegada, tot un evento complex de 2 hores amb obres, unes gravades, ja fetes en viu, sobre John Cage, per conèixer qui és John Cage, per què passa, què és, què diu, i entonces en una paret anem ficant frases de John Cage, i en altre costat estaria jo tocant un piano, en altre n'hi havia una gravació de diverses obres gravades, i n'hi havia un piano de cua xicotet, que anàvem arrastrant-lo
no n'hi ha asientos, estava tot el món en peu. I dedicaren pues, a explicar qui era John Cage i què armava John Cage. Pues, armava el que ell dirà musicircus, que és convertir un espai, diríem, organitzat en un espai desorganitzat on les músiques en simultaneisme van amuntonant-se unes damunt d'altres. Ens ajudà molt un company meu, que ara és molt important, Manolo Molins, era company meu, ell va vindre en la seva colla d'actrius i actors de teatre, des d'Alfara, des d'on ell viu, i entonces pues, també van enriquir i tots teníem una partitura general dintre de la qual un estava aquí, l'altre estava allà, l'altre estava així, tot estava molt organitzat. Bueno, i era extraordinari, tot ple de gent, però de sobte, tot ple de gent, no, s'obrin les portes i es comença a entrar un fum de gent i venen tots allí a veure què passa, a morir-se de risa de no sé què, i venien d'una manifestació que els grisos els havien atacat i s'havien amagat on podien, i allí mos caigué damunt. Que no passa res, però en fi, diríem, l'azar i la societat que envaeix un autor. Els autors sempre queden així un poquiu després de Cage més amagaets i l'azar, la casualitat, l'amontone, envaeix l'art i és això el que ens fertilitza. Tot això ens va ocorrir. Home, sempre n'hi ha desgraciats que aquestes coses les entenen a la seva manera. I algun dels que va entrar, el pobre piano de xicotet, no, el de cua el respectaren tots, però un xicotet vertical que anaven movent-lo i aquí tocàvem la Flores no sé què i se'l duíem allà i allà fem no sé què, fem petites peces de Cage en diversos, perquè podien moure's, i això és la gràcia. Doncs algun desgraciat va agarrar i li va trencar 4 o 5 masillos, o 6 o 7 o 8, o el que siga, al pobre piano, se'l va ficar en la butxaca i se n'anà. Bueno, desgràcies d'aixes és normal que passen. Ho dic i ho conte perquè no va ser l'única aventura important del grup Actum. Tenien tota una filosofia que anàvem inventant a partir de les lectures, de les coses que havíem després. I aquestes teories traduïdes a la realitat, tot lo serio que sabíem, en un lloc molt digne com és el Micalet, ens dugueren a algo important, i és que cada vegada el grup Actum era menys d'amics meus del conservatori, que siguin professors, venia Salvador Porter, que era el concertino de l'orquestra, o Eliseo Benet, que era el fagot de l'orquestra, i companys. Tots els meus companys cada vegada venien menys als invents Actum i, per contra, el grup anava reduint a 3 o 4. I a l'acabar els espectacles jo me vaig posar a dir el que jo sentia, dic, tots els que esteu ahí, el que vulga ser Actum, ja és Actum, que vinga, ens dona el telèfon i quan tinguem que fer un assaig, doncs ve, ensaja i després toca. I què toca? Doncs cada un que toca i en el que puga. N'hi ha gent que hi va vindre gent estupendíssima, poquet a poquet, uns sabien un muntó, sense saber que sabien, altres sí sabien que sabien però no ho havien fet i altres no sabien apenas res. I el grup Actum anà canviant de personetes amb una llibertat absoluta i amb un interès total i com a taller cada un creava una peça, doncs aquesta peça la vull que aixina d'esta manera, l'escric d'esta manera, l'ensayem d'esta manera i ja la tocarem en tal lloc. I aquest tipus de no n'hi ha diferència entre el que escolta a baix i el que proposa a dalt, sinó que tots som el mateix. Simplement és una decisió personal de preparar-se, de consultar, de prendre-se-ho en sèrio i oferir-ho. Això és un invent que fèrem en els anys 70 en València. I ara, això on para? No para, dura 11 anys sense deixar de coses. Ara, va fer una cosa importantíssima que avui tot el món en Espanya reconeix, i és que teníem un problema, per exemple, fem cursos de música electrònica amb els generadors de sonido de José Luis, però ens faltava la cinta era molt cara, la cinta d'això oberta, i anàvem sempre mal. Jo en Madrid, els meus amics que treballaven a la Ràdio Nacional, ells quan s'acaba la cinta que li queda poc, ho agarraven xup i anàvem tirant-ho. I llavors li dic, què feu vosaltres en la cinta Isa? Ja anem tirant-la. Diu, home, guardeu-me-la. Entonces
ficaven en una bolsa de plàstic un par d'amics músics que treballaven per Ràdio Nacional i ens donaven cues de cinta, perquè les cues de cinta unides entre si, que això és ben fàcil, en una tisora i en un celo ahí, ja teníem cinta, però faltava un rebox, i el rebox era car, ningú tenia els diners i no sé què. Total, que vaig anar al Ministeri i allí estava el que després seria duque de Alba, Jesús Aguirre, l'especialista en l'escola de Frankfurt, d'Adorno, un gran filòsofo, i ens fèrem molt amics, li vaig dir el que estàvem fent en València, i ell diu, no, n'hi ha una solució, Llorenç, ja veuràs. Diu, en València teniu museus, veritat? Dic, sí, allí n'hi ha al costat del riu, n'hi ha un museu de Belles Arts, i el director ha sigut professor meu en la facultat, i per tant, jo crec que és un senyor amable i tal, això. Doncs mira, tinc diners que ningú agarra, n'hi ha un capítol en el Ministeri que ningú el fa servir, que és música en els museus. Dic, doncs mira, te'n dona quantes? Me dona 200.000 pessetes, que això no ho havíem vist nosaltres mai. I en això, a plegar a València, i què fem? Doncs jo vaig parlar amb el senyor Garín, el papà, perquè el fill encara no el coneixia, el vaig conèixer després, Felipe Garín, havia sigut professor meu d'Història de l'Art en la facultat, i li dic el projecte i el que siga, i diu, ala, doncs bé, parla amb Pepito, que era el senyor que ho fa tot, ell s'embrutava, això ho feia l'altre, i li dius el projecte, les fetges, les dates, els diners, el que siga, i inventàrem l'ensems. Ensems es diu, és una paraula que jo vaig trobar en el diccionari, perquè jo volia, clar, lo bonico quan fas les coses en sèrio és que no agarres qualsevol cosa, com festival internacional, jo no vull ni festival ni internacional ni merdes, vull que tinga una idea, i que la idea sigui l'escut. L'escut és que estem junts. I què volia jo dir junts? Els músics d'aquí, els músics d'allà i els músics d'allà, creguem el que creguem, tenim que estar tots junts, perquè només estant junts crearem coses en transversalitat. I això és l'escut d'Ensems. Crearem el primer Ensems, jo vivia al Madrid, vaig veure en qui venia Juan Hidalgo, venia Nacho Criado, venien fotògrafos, venien tal, els posàvem alguns en casa del meu germà. I altres en una pensioneta o coses d'estes ben barates per no gastar-nos els diners en coses bobes, i de Barcelona venia el nostre gran amic Carles Santos. Carles acabava de vindre de Nova York, acabava de treure el Voice Track, que és el primer disco que ell trau allà a Nova York, amb Charlie Morrow i tots els Jackson McLough, que havia sigut un poquillo el seu iniciador en les músiques parlades, tot això, i Barbara Hell, que era una senyoreta d'allà a prop de Chicago, que havia pres una beca en Barcelona s'enamora d'un català i se converteix en una catalana. Però coneixia tot el que ve d'Amèrica, i entonces ella i Carles Santos ens duien de Barcelona i dels seus amics de Nova York comencen a dur-nos els artistes més interessants del moment, del moviment Fluxus. I amb tot això fèrem el Festival Ensems. Ara, el Festival Ensems tenia per la vesprada els espectacles. Tot el resto del dia, en el pati del museu, teníem una exposició de l'art contemporani, de l'art d'entonces, de lo que s'estava fent. I a les 12 o de 12 a 2 fem anàlisis de per què fem esto, qui som. Jo havia ficat el títol, era Cage, després de Cage es dia el festival. Actes de música alternativa, primers actes de música alternativa després de Cage. Perquè jo volia saber, bueno, Cage ja és major, Cage ja ens ha ensenyat un muntó, i després d'això què? I això va ser el tema d'Ensems. Imagina't, avui han passat 50, 40 i tants anys de l'Ensems i encara estan preguntant-se que si Cage és bueno o és malo. O sigui que nosaltres ja estàvem allí, després de Cage, què toca fer? Era la meva pregunta i està en el programa. Després podem gravar el programa i les parauletes tal com Nacho Criado m'ho va organitzar. Diríem que la meva sort ha estat, primer, voler, i després tindre els millors companys que te poden enriquir i que poden donar-li una força que uno soles no pot fer. Això és l'ABC, però hi ha molta gent que no té o el mateix empenyo o la mateixa sort. I entonces gran part de la meva vida ha sigut sort.
A partir d'aquí l'ensems continua, però als 3 o 4 anys, bueno, primer s'acaben els diners en seguida, perquè entre que paguem tot això i comprem algo per a l'estudi de música electrònica Actum, els diners se n'anaren. I ja el director general de música en seguida se casa en la duquesa, ja desapareix. Aquestes coses ocorreixen una vegada en la vida, després va de mirar i ningú te dona un cèntim. Però sí, era la transició i jo vivint en Madrid, com aquí en tots els costats, les transicions són molt sinuoses, jo no sabia qui manava, aquí havia que demanar-li no sé què, i els dic als meus amics valencians, mira, feu vosaltres el següent ensems, jo en vaig fer 4 o 5, i tots igual de maravillosos, de raros, en menys diners, cada vegada menys, i al final no teníem ni per fotocòpies. Però bueno, a partir del quint, els amics valencians joves, jo us dic, bueno, feu-ho vosaltres, i si voleu me convideu, i si no, no, jo vindré de turista, jo no vinc, però que continuï esto. I continuaren. I diguem, este festival, l'Ensems, avui és el més antic de música nova que n'hi ha en Espanya, que ja són 40 i pico d'anys, i ells ho celebren, i ho celebren tots, o sigui que ha sigut molt important. Però, signo de los tiempos, si ja no estic jo i els meus amics, Actum mor en el 84, després de 11 anys i coses d'aixes, ho agarra una generació nova, i la generació nova té unes altres metes, uns altres models, uns altres modos, i la democràcia ha donat ja un palau de la música que naix, que no existia, i en el palau al principi tots volen que entren tots, i allí entren els músics i no sé què, i entonces Ensems es comença a tindre recolzament anual del govern valencià, com té que ser, i aquest diner es donava per a coses més ambicioses, i porten partitures de Califòrnia, i poden no sé què, i tenen un model de tardosinfonisme que els interessa més que la vida dels outsiders músics que han revolucionat el segle XX, com era el meu cas. Per tant, Ensems s'ha convertit en un reflexe de la societat valenciana tal qual és, i no tal qual jo la visc, perquè jo estic més fora que dins i els meus amics estan més fora que dins, i tots anàvem, es comença a domesticar. I l'Ensems ha durat fins ara molt domesticat. De tant en tant fan coses, estupendo. I que ha sigut útil, superestupendo. Però ha acompanyat la atonia de novetats que és pròpia d'una ciutat valenciana que té molta gràcia i a tots ens agrada molt, i n'hi ha un munt de músics, però que se ho xupa tot, diríem, lo anodino de lo que ja se sabe, repetido por enésima vez. I això ha sigut en Ensems fins ara. Ara, mentre jo dedico a altres coses, des de l'any 80 jo me dedico a viatjar, a conèixer més gent, a aprendre més coses i a seguir aquest vellocino de oro que és lo desconocido, que és això de l'art sonor. Doncs bueno, jo m'he dedicat a fer art sonor sense saber que existia l'art sonor. He creat un grup que es deia Taller de Música Mundana, després crearé un grup per fer músiques parlades, es diu Flatus Vocis Trio, i he anat buscant i sobretot he anat vivint fora i mesclant-me en totes les forces vives de molta gent en Europa i també en Amèrica, i sobretot a partir d'aquestes coses n'hi ha algo importantíssim per nosaltres, i és que des dels anys 80 l'Amèrica espanyola, l'Amèrica latina, l'Amèrica que parla espanyol, ha sigut, diríem, la terra de la llibertat. Jo he conegut les millors coses i soc, digo jo, el músic espanyol que més vegades ha tocat i ha escrit en Amèrica, perquè costa, no? Diríem, venim d'una tradició de músics en Espanya, bons i més que bons i el que siga, però que només han mirat que el que ve de París i el que ve de Viena a Berlín. Fora de París pa ací no van, fora de Viena i pa allà tampoc van. I nosaltres ja som una generació, la meva generació, on això s'ha acabat. Carles Santos sense Nova York no s'explica. I jo sense Nova York, i la nostra Amèrica tota plena de gent amiga que te diu, que te fa, que t'ensenya, que se'n ve, que se'n va, tampoc s'explica.
I entonces, a on ve la universalitat? Ve ahir el que diguem globalitat a partir dels anys 80, s'imposa si estàs preparat, si això ho agarres, si ahir te vas i te la jugues, si ahir t'atrevixes a subsistir i a no demanar diners, perquè el que no n'hi ha és a vegades enlengar-se en certes institucions, però n'hi ha moltes coses que fer. I és en aquest joc quasi universal, on jo des de casa invento una cosa que és la traducció del context a través d'un instrument que els altres no tenen i nosaltres tenim un muntó, se diuen les campanes. Perquè, clar, jo vaig assistir en els anys finals 60, principis 70, a l'orquestra dividida a trossos que feia Stockhausen i que tots imiten, dividir l'orquestra en dos o tres coses i que puguen cada un dir coses des d'ací, des d'allà, unir-se i desunir-se, que és una idea molt antiga de Charles Ives que s'està fent. Però jo, en la meva Espanya d'aquí, on jo he acabat els estudis amb Carmelo Bernaola i he escrit una sinfoniota i no sé què, i després la tens que posar en un calaix perquè ningú la vol fer, i jo què faig així? Si el nervi i la meva creativitat el que demana és acció, doncs no puc entrar a ningú auditori, perquè n'hi ha una cua de senyors majors que se creen ahí los dueños del tinglao, que no te deixaran ni un raconet, i si te deixen un raconet seran 3 minuts i eche usted a correr y denos las gracias para el resto de la vida. Dic, no, pues jo no puc esperar ser un músic tardo-sinfònico com estos professors meus que ho acaparen tot i que, con tota la bona voluntat, per això senyors s'han criat i han triomfat en el franquisme i han tingut que parlar en fraga per a poder subsistir i comprensió màxima, però això és el seu context i han estat vius alguns. Però jo què faig així? No, jo tinc que fer altra cosa. I aquesta altra cosa doncs la trobes parlant, amics que saben improvisar, viatjant i finalment la meva decisió. Creé el taller de música mundana i el taller de música mundana anem experimentant, anem al rastro. La nostra orquestra eren les ferreteries i el rastro. I alguna, el carrer, en la plaça Major, la part de fora de Madrid, de la plaça Major, n'hi havia gent que portava canyes, importava canyes. No sé com ho feien, la comprarien en França o això, i tenien bambú.